Hola, soc Carles Cortés, president de la Comissió de Llengua de la xarxa Vives, i en aquest vídeo et presentaré els continguts de xarxa MOOC i t'explicaré com treballarem al llarg del curs. Abans de començar, volem que entengues que aquest és el primer curs massiu, obert i en línia que impartim. Per tant, és una aventura per a nosaltres i imaginem que pot ser per a tu també ho és, com a alumne o com a alumna. Per tant, t'agrairem els suggeriments de millora que es pugues transmetre. També et volem demanar comprensió i si hi ha algun aspecte tècnic que potser no funciona en un determinat moment o consideres que el format d'alguna activitat no és gaire amicable, ja que treballem amb les característiques de la plataforma Google Course Builder i no podem adaptar la tecnologia a les nostres necessitats tant com voldríem. Pot ser fins i tot que ens retardem una mica en el lliurament d'alguna unitat o que pot ser canviem l'ordre. En fi, que et demanem paciència i que intentarem resoldre els entrebancs tècnics tan prompte com sigui possible. Bé, prou de preàmbuls i anem per feina. Com saps, el curs t'ofereix un contacte amb el llenguatge d'especialitat de les principals disciplines acadèmiques, amb algunes activitats pràctiques, però també et proporcionarà un contacte amb algunes eines digitals pròpies de la tecnologia de l'aprenentatge i el coneixement, com ara entorns personals d'aprenentatge, xarxes socials amb finalitats formatives o d'una altra mena com correctors i traductors o recursos formatius, entre altres. Quant a les eines digitals, en el vídeo següent te les presentem. El curs consta de 12 unitats i cada setmana publicarem una unitat. Per a nosaltres és important que seguisques el ritme, perquè algunes activitats estan pensades per a fer-les quan tots els inscrits hi participen alhora durant aquesta setmana. Quant a l'horari, no hi ha horari establit, sempre que siga en la mateixa setmana dedicada a cada unitat, de manera que tu pots establir el teu propi horari. No obstant això, si necessites recuperar alguna unitat, el curs estarà obert fins que acabe de publicar totes les unitats. Els recomanem que completes un mínim de 6 unitats. La primera, aquesta, la introductòria, que no té activitats. Les 4 següents, de la 2 a la 5, més una altra, la que més t'interessa de les altres 6. Què trobaràs? Vídeos d'una durada entre 4 i 8 minuts. Pot ser alguna superarà els 8 minuts, però seran molt pocs. Activitats amb exercicis autocorrectius i en alguna lliçó concreta amb altre tipus d'activitats. Les activitats no són obligatòries, tampoc puntuables, però sí que són preparatòries per a la prova d'avaluació final. Material complementari, la tercera cosa que trobaràs. Apunts que amplien el contingut de les presentacions emprades, dels enllaços, etc. Cada unitat està constituïda per lliçons. En la majoria dels casos trobaràs les següents. Primera, presentació, una breu introducció amb text escrit sobre la unitat. Segona, exposició docent, un vídeo d'exemple d'un discurs docent de l'especialitat que es tracta en cada unitat. Tercera, entrevista a especialistes. Una mini-entrevista a un especialista reconegut en cada matèria, o a més d'un, cosa que servirà com a base del curs com un excel·lent esbós en pinzellades que et servirà per comprendre i entendre millor la cultura en català. Quarta, llenguatge d'especialitat. Podràs veure un vídeo en què s'exposen les característiques de cada llenguatge d'especialitat i de la terminologia pròpia de cada àmbit. Cinquena, activitats de lèxic. Hauràs de fer les activitats sobre terminologia de l'especialitat que has escollit. Sisena, discursos d'especialitat. Et presentem exemples de textos acadèmics o de textos d'especialitat. Setena, eines de TIC i de TAC, de noves tecnologies aplicades a l'ensenyament, on trobaràs vídeos sobre les eines digitals que hem comentat abans. Vuitena, revistes i blogs. En aquest apartat et mostrem un vídeo sobre revistes i blogs de divulgació científica. Novena, contingut lingüístic. Ací et recomanem recursos externs sobre l'aprenentatge del català. Per tant, no és puntuable per al curs, però pot ser molt útil si necessites millorar els teus coneixements de català. Desena, altres activitats.
Així trobaràs activitats complementàries, com ara mitjançant les xarxes socials. Cada unitat té al final un qüestionari d'avaluació, que servirà per a determinar si has superat la unitat o si no l'has superat. Pots repetir el qüestionari tantes vegades com vulguis, fins que el superes. En acabar les unitats, això sí, obtindràs un certificat digital d'aprofitament de cadascuna de les unitats que superes. Benvinguda i benvingut a Xarxa MOOC. Gaudeix amb nosaltres d'aquesta nova experiència educativa.